El comitè d'empresa de Valoriza, la concessionària que s'encarrega de la neteja al municipi d'Eivissa, ha decidit finalment no canviar la data de la vaga indefinida prevista pel dia 29 de juliol. Els treballadors es varen plantejar avançar dues setmanes la vaga després d'enfadar-se perquè cap regidor socialista va sortir a escoltar les seves reivindicacions quan es varen concentrar demà a l'Ajuntament de Vila. Tot això després que els polítics s'apujassin el sou un 10%. Però finalment avui capvespre han decidit deixar la vaga indefinida pel dia 29, coincidint amb la que han convocat també els treballadors del servei de neteja de Sant Antoni. Ya un poco más en frío, estudiándolo todo y viendo que tenemos que organizarnos y todo eso, pues al final han decidido que la convocan también para el 29 de julio. O sea que mañana por la mañana estarán convocadas ya oficialmente las dos, tanto la de San Antonio, la UTE Portmán, como la de Valoriza.